furt, robatori, són paraules que sentim gairebé cada dia i sovint les fem servir com si fossin el mateix. Però, legalment, la diferència entre agafar una cartera sense que ningú se n'adoni i forçar un pany per endur-se-la és enorme. Avui, precisament, el que farem serà desembolicar aquests conceptes per entendre, d'una vegada per totes, què és el que de veritat separa un delicte de l'altre. La pregunta va directa al gra. Pensem en un cas pràctic. Algú s'emporta un portàtil d'un cotxe aprofitant que la finestra ja estava oberta. Això què és? Furt o robatori? La resposta potser no és la que sembla a primera vista i tot depèn d'uns detalls legals molt concrets. Doncs som-hi. Aquest serà el nostre recorregut. Començarem pel principi de tot. Per què la llei es preocupa de protegir el patrimoni? Després definirem el furt, que és com el delicte base. A partir d'aquí el posarem cara a cara amb el robatori i analitzarem a fons què signifiquen paraules com força i violència per a un jutge. I, per acabar, veurem per què tot això importa, i molt a la pràctica. Abans de res, una pregunta fonamental. Per què s'hi fica el dret penal en tot això? Al cap i a la fi, no totes les disputes per una propietat acaben en un judici criminal, oi? Doncs la clau és que el dret penal és selectiu, no entra en qualsevol discussió, només actua en els casos més greus. El seu objectiu no és tant resoldre problemes entre particulars, sinó protegir la convivència general. Per això només persegueix aquells atacs al patrimoni que considera realment perillosos per a l'ordre social. D'acord, anem al gra. Tot comença amb el furt. Podríem dir que és el delicte base, la peça fonamental, a partir de la qual es construeixen altres figures delictives més greus. Aquí tenim la definició de manual, la del Codi Penal. Prendre les coses mobles alienes sense la voluntat del seu propietari i amb ànim de lucre. Sembla senzill, però, atenció, perquè aquí cada paraula compta. Anem a desmuntar-lo. Mireu, són 4 elements, 4 claus per entendre-ho tot. Primer, l'ànim de lucre, o sigui, la intenció de treure'n profit. Segon, que la cosa sigui moble i aliena, és a dir, que es pugui moure i que no sigui pròpia. Tercer, que el propietari no hi estigui d'acord. I aquí, atenció, arriba el punt clau, el que ho canvia tot, i el que ens porta al centre d'aquesta explicació, que no hi hagi ni força ni violència. Aquesta és la línia que ho separa tot. I, un altre detall importantíssim, els diners. Concretament, 400 euros. Aquesta xifra és una frontera. Si el valor del que s'ha pres no arriba als 400 euros, estem parlant d'un delicte lleu, amb una multa. Però si ho supera, compte, perquè ja parlam de presó. El valor econòmic, per tant, és fonamental. Bé, doncs ara sí, anem al cor de la qüestió, a la gran confusió entre furt i robatori. La fórmula, si ho pensem bé, és bastant senzilla. El robatori és bàsicament un furt, però amb un extra que ho complica tot. Un extra que pot anar en dues direccions. O bé es fa servir força sobre les coses, o bé s'utilitza violència o intimidació contra les persones. Aquest afegit és el que marca tota la diferència. I aquí és on ve la part més sorprenent, la que sol generar més malentesos. Perquè quan la llei parla de força, no es refereix exactament al que la majoria de nosaltres tenim al cap. A veure, la clau per entendre-ho és que el concepte de força en dret penal és una llista tancada. No és una qüestió d'opinió ni de quanta energia s'hi posa. La llei diu exactament quines accions són força i quines no. No n'hi ha prou en fer molta força física, s'ha de fer una de les coses que diu aquesta llista. I quines són aquestes accions? Doncs la llei és superespecífica. Només n'hi ha 5. L'escalada, que no vol dir només pujar una paret, sinó entrar per on no toca, com una finestra. El trencament, que és força evident, trencar una porta, un vidre. La fractura de mobles tancats, com un calaix amb clau. L'ús de claus falses, i ara veurem què vol dir això. I finalment, desactivar una alarma. Si ens hi fixem, totes tenen una cosa en comú. Superen una barrera de protecció que el propietari hi havia posat. Parem un moment en això de les claus falses, perquè és fascinant. Legalment, no és només una còpia d'una clau. Una clau falsa pot ser una rossinyol, sí, però, atenció, també pot ser la clau autèntica, si el propietari l'ha perdut o si l'han robat. I no només això, fins i tot una targeta d'hotel o un comandament de garatge usat sense permís es consideren claus falses. D'acord. Ja hem vist la primera via per passar de furt a robatori, la força en les coses. Anem ara a la segona, que és quan l'atac va directament contra una persona. I per què això és molt més greu? Doncs la resposta és bastant clara. Aquí ja no estem parlant només de diners o d'objectes. El delicte va més enllà. És un atac a la seguretat física, a la llibertat d'una persona. I, evidentment, la llei ho castiga molt més durament.
Cal distingir bé entre les dues formes que pot prendre aquest atac. D'una banda, tenim la violència, que és l'ús de la força física, el contacte. De l'altra, la intimidació. Això és un atac psicològic, és l'amenaça de fer mal immediatament, una amenaça que genera por i que bloqueja la víctima. Per intimidar no cal ni tocar. Pensem en un cas clàssic per entendre-ho, l'estrabada d'una bossa de mà. Aquest acte, encara que sigui molt ràpid, implica fer força sobre el cos de la persona per arrabassar-li a la bossa. Doncs bé, només per aquest petit contacte violent ja no és un furt. Legalment es converteix en un robatori en violència i les conseqüències, com veurem, es disparen. Molt bé, ja tenim les definicions clares, però al final del dia, per què és tan important saber si és una cosa o l'altra? Doncs, bàsicament, per les conseqüències. I aquí es veu l'abisme que hi ha entre un delicte i l'altre. Mireu la diferència. Un furt lleu de menys de 400 euros pot acabar amb una multa, però un robatori amb violència ens porta a penes de presó que poden anar de 2 a 5 anys. La diferència no és només una paraula, és brutal. Resumint, doncs, les idees clau. El furt és el punt de partida, prendre una cosa sense permís. El robatori és aquest mateix furt, però sumant-hi un extra, o bé la força sobre les coses, i recordem que força té una definició legal molt estricta, o bé la violència o intimidació sobre les persones. I aquest extra és el que fa que les conseqüències legals es multipliquin. Així que, a partir d'ara, quan sentim a les notícies parlar d'un robatori, potser val la pena parar un segon i pensar, un moment, realment van forçar alguna cosa? Van amenaçar algú? O potser, tècnicament, estaríem parlant d'un furt. Ara que la diferència està clara, segur que la perspectiva canvia.